Tot i les màscares, els somriures per dur a l'escenari del Teatre Principal de Palma, el Rèquiem de Mozart, han estat constants durant la presentació de l'espectacle. I és que aquesta representació suposa també la tornada del cor del Principal, que no actua des del passat mes d'octubre. Mozart sempre és molt exigent. Una de les seves màximes dificultats, de fet, és la respiració. La respiració és una de les màximes dificultats que tenim ara amb una mascareta posada a la boca i en el nas. Vull dir que és un repte, és un gran repte pel cor, però que mos prenem, evidentment, amb una il·lusió loca. L'exigència de l'obra arriba també a l'Orquestra de Cambra de Mallorca, que dirigeix Bernat Queclas. Els paràmetres musicals més delicats en aquesta música és intentar trobar un equilibri entre com se devia tocar en aquella època, els instruments que tenim a dia d'avui, que no són exactament els mateixos, i també amb el concepte i el sentit de l'obra. Es tracta de la primera obra de teatre líric de la temporada del Principal de Palma, després d'haver de suspendre l'Elisir d'Amore per les restriccions sanitàries. Aquest pròxim dissabte i diumenge, però, més de 80 músics i ballarins pujaran a l'escenari del Principal per interpretar el Rèquiem de Mozart amb un format espectacular, inèdit des de l'arribada de la pandèmia.